Un fort aplaudiment per aquests balladors que han suat la cansalada, pels músics que també l'han suada i pel director que també l'ha suat. Va, comprometem això. Val Jota, genuí de Sant Vicenç de Castellet, ballat pels balladors i balladores de Gitanes de Sant Vicenç de Castellet. Endavant. I també gràcies a la veu que sentíeu que no ha volgut donar la cara a en Lluís Oliveres. Animats balladors, al públic i a tots els que estan a la plaça. Gràcies també a Mar Rodríguez per haver dirigit la Cobla Sabadell. I ara sí, enfilem